I l'Iberostar Palma ha presentat avui la darrera incorporació, l'internacional austríac Moritz Langer. Ja s'entrena des de despús ahir, però avui s'ha presentat oficialment de vora l'entrenador i el president de l'equip. Langer té 27 anys i reforçarà la posició de base. Ell assegura que la seva millor virtut és la capacitat defensiva i diu que li agrada molt el joc en equip. El tècnic, Félix Alonso, està satisfet perquè cobreix perfectament les necessitats de l'equip. Sempre havia volgut jugar a Espanya quan era més jove. Crec que és el millor lloc d'Europa per fer-ho. Estic content i motivat. Soc un jugador defensiu. Crec que faig molt bones defenses, però a més, soc molt fan del joc en equip. El primer dia que hablé con él sobre las características del jugador que necesitábamos, él me decía, realmente me estás describiendo, ¿no? Necesitamos un jugador que a nivel defensivo sea intenso, que sea agresivo, que nos dé dureza.